La Joventut Socialista de Catalunya, en coordinació amb el Moviment de Joves Socialistes de França, estem tallant l'entrada d'Andorra aquest migdia d'aquest dissabte. Hem decidit fer-ho com a protesta a l'evasió fiscal, a gran robatori al conjunt de la ciutadania del país que estem vivint de les arques públiques, de tots, de tot el país. I a més estem veient com s'està legalitzant per part del govern del PP, clarament, l'evasió fiscal amb una amnistia immoral, a més d'ineficaç. A la vegada sabem com grans personalitats de la política catalana i també personalitats de la política espanyola estan utilitzant els paraïsos fiscals amb diners que provenen de la corrupció i grans patrimonis d'origen molt il·legítim utilitzant aquests paraïsos fiscals per no pagar impostos. L'evasió fiscal és un robatori en tota regla en moments molt durs pel conjunt del país on s'estan fent retallades duríssimes pels serveis públics. Tallem l'evasió fiscal, treballem per eliminar els paraïsos fiscals, tinguem impostos justos, que és l'única forma de tenir un país just.